Jesús, en el
Calvari portaré la meva creu. Gràcies a tots. La tenemos con nosotros. La tenemos con nosotros. Y agradeceros a todas, una por una, cada una de todas, que siento mucho orgullo. Gracias a todas. I gràcies perquè puguem ser sempre junts en aquesta confraria. Paqui, gràcies. Perdona el teu poble, Senyor. Perdona el teu poble, perdó, Senyor.